Excel·lentíssima senyora Núria Marín. Des de l'Ajuntament, des d'una administració que no deixa de ser la més petitona de les administracions que hi ha a la nostra estructura de país, continuem treballant per intentar, amb aquest conjunt de dades i de situacions que tenim, millorar les perspectives empresarials que té la nostra ciutat. Per què és interessant? Per què ens agrada que vinguin les empreses? Per una senzilla raó, perquè l'empresa que arriba són oportunitats que es generen a la ciutat, és economia, és riquesa, són llocs de treball, però també són recursos que incorporem a les arques municipals. Estem encantats que aquesta ciutat pugui ser una ciutat atractiva des d'un punt de vista econòmic i empresarial, perquè això sabem que significa oportunitats als ciutadans i a les ciutadanes. Necessitem una formació professional potent i actualitzada. I creiem que les titulacions que s'ofereixen en aquests moments s'haurien d'adaptar molt més al territori del que s'adapten en aquests moments. Malgrat aquesta situació complicada, difícil, pandèmies, crisis, etc., doncs també aquest sector i aquesta fira, aquest equipament de país, doncs incrementarà la seva capacitat i, per tant, ens situa com a fira internacional a una de les fires més importants d'Europa.